Si pensem en la cançó de l'estiu, probablement ens vingui al cap alguna cosa com això. Durant molts anys s'ha associat la música estival a un gènere que podríem considerar caspós. La bomba, la maionesa, la barbacoa, yo quiero bailar... En fi, un drama. Per sort això sembla que ha canviat des de fa uns anys i a Catalunya també ens hem posat les piles. Els artistes d'aquí també competeixen per ser els més escoltats a l'estiu. Aquest any tenim moltíssimes propostes. Jo he fet un top 5, però és el meu top 5. I m'agradaria que tu hi diguessis la teva i que deixessis el teu top 5 de cançons en català als comentaris. Al número 5 hi he posat ni més ni menys que la Su amb el seu nou tema en català que es diu Tan clar. Al 4 no hi podia faltar aquesta rumba catalana, una associació entre Alfred Garcia i Álvaro Soler. Es diu Estrella. La meva estrella. He tingut molts dubtes perquè hi ha moltíssimes cançons, però entrem al podi. Al número 3, Buhos, Els Catarres i Henry Méndez amb No és Miami. No és Miami, ni les Maldives, mediterràniament aquí passem els dies. I aquí ja comença la guerra de veritat, perquè al número 2 hi he posat ni més ni menys que una cançó reggae i ska, la nova creació dels de Valls, Figaflaues amb La Fresca. I el número 1, per mi, la que és la cançó de l'estiu és Tàndem dels Tiets. Per moltes coses que ens passin, jo t'estimo igual, potser més que mai. Ei, repeteixo, aquest és el meu top 5, que no se m'enfadi ningú. He hagut de triar entre moltíssimes opcions. I per això et demano quin és el teu top 5. Deixeu-ho comentaris, va. Ai, si no ens segueixes, jo crec que ara és el moment.